No tot és fama. És l'obra de teatre que els alumnes de quart d'ESO de l'Institut Castell del Quer de Prats de Lluçanès representaran a la Sala Gran de l'Atlàntida el pròxim 20 de juny. Una novetat que no havia passat amb cap altre curs i és que l'obra, aquesta vegada basada en la pel·lícula i musical Fama, és una activitat que repeteix cada curs des de fa 23 anys i que comença tan bon punt, arrenquen les classes al setembre. Al setembre engeguem el projecte, fem càstings per conèixer els alumnes que en molts casos no els hem conegut abans, bé, no els coneixem dels cursos anteriors, i a partir d'aquí el que fem és intentar veure quin musical se'ns adiu als nanos que tenim, als alumnes que tenim. És la primera vegada que una obra feta pels alumnes de l'Institut de Prats es representa a Vic. Ja l'han representat en diverses ocasions, però portar-la a l'Atlàntida és tot un repte. I és un repte fer-ho, clar, en un lloc com l'Atlàntida, amb la infraestructura que hi ha, amb l'escenari que hi ha, i sí, un repte de ganes i sí. Enguany, l'obra ens explica la història d'un grup d'estudiants del Centre d'Arts Escèniques És Art, on es va gravar Fama, que estudien música, ball i interpretació per complir el seu somni. Tota una història de superació on també hi ha lloc per l'humor i on, evidentment, no hi falten els balls, la música i les històries d'amor. L'estrena es va fer a finals del mes de març a Prats de Lluçanès i també a principis d'abril a Sant Feliu Sasserra, amb una gran presència de públic. Encara queden uns dies per portar-ho a l'Atlàntida, però els alumnes asseguren que ara per ara no tenen nervis. Bé, de moment no, però abans de sortir sempre hi ha una mica de nervis. Ganes moltes, nervis de moment no, però anirem allà a disfrutar i a fer-ho el millor que sabem. Com que ja l'hem fet 4 cops, nervis de moment no, però ja arribaran, perquè és un lloc més gran. La representació a l'Atlàntida el dia 20 de juny serà a 8:15 del vespre i tot i que encara queden entrades, s'estan venent a molt bon ritme.